penjada només. És aigua de València, eh? Ai, perdona'm, reina. Ai, perdona'm. Ai, mira, així filma al revés. És que ha passat ell. Ai, no filmo res. Què esteu fent aquí? Però què esteu fent aquí? Què és això? Aigua de València! Aigua de València! Mira la mar com busca el got. Al xofer no li dongueu, eh? Vosaltres no beveu? No beveu? Dormiu. Ara abans de dinar, no, després. Mira. Mare de Déu. Al conductor no li dongueu, eh? Ai, que no arribarà. No, jo no vull, eh? Ai, que no arribarà. Mentre no arribi aquí... O què? Vale. Yo no soy de aquí así. Quédate ahí, que ahora viene. Vine al vaso de lo tienes. Aquí. Pon el got aquí. Ai, mira totes les càmeres, fica la càmera. Aquella càmera, l'altra càmera. Esto no es serio, ¿eh? Deixeu passar. Aquí barallant-se. Adolescenci. Això que som el booking, aquí. Adolescenci. Que jo no vull. Esteu borratxos tots ja, eh? Encara no. No, avui. Mira. Hola. Ay. Vina, tú no bebas. Vaya pulso. Tú no... Uy, qué borracho estamos. Tots amb els gots aquí, però això què és? Nen! Deixa passar l'ascensi. L'aigua de València que arriba! Ai, ha arribat una mica. Perquè n'he begut jo, que em vaig emborxar el dia d'Arles. Ara torno, si queda... Com que... On tornes? Cap allà? Mira, aquest pobre l'oblides, eh? Hola! Els tovalls, dona'ls-hi, els tovalls! Dale, Ambros, aprofita que tu ets jove. Aviam que... Ui, no arriba. Sí, arriba. Tenía poder con el nivel, pero de difícil. Hola! Vinga, visca Catalunya! Visca! Visca Catalunya lliure! Adéu, Asensi! Adéu, guapetona! Després t'invito jo, eh? Tu no em vols? No.